Gràcies. Què és aquest sobre? Molt honorable Jordi Ibáñez, ens plau concedir-li la màxima distinció de la colla, el carro gros. Oh. Però jo no sé si m'ho mereixo, això. De veure, vaig a llegir els motius. Ha estat vostè president. Sí, és veritat, he estat president, però hi ha altres presidents. Es posa totes les pinyes i va a les actuacions. És veritat, però hi ha molta gent que ho fa. Soc l'arxiu vivent de la colla. Bueno, això és important, però ho faig perquè m'agrada. M'agrada dir coses com ara que quan no tenim bar la colla va millor. Porto els autobusos. Sí, és veritat, els autobusos és una feina, però tothom fa feina. I també el guionista i director de la superproducció 8 apellidos Quillos. Això és innegable. Ja, però és que no sé si m'ho mereixo. Vaig a fer uns garrotins per celebrar-ho. L'Ibáñez era un brillant estudiant d'enginyeria, un destacat influencer blaugrana, un jugador d'escacs que se li presentava un futur immillorable. Fins i tot havia sortit en alguna portada de diari ja, i sota la pregunta, recordo encara ara que sota la pregunta de com havia aconseguit tots aquells èxits, l'Ibáñez va fer la famosa frase de con constancia y esmero. Allò ens va marcar a tota la joventut d'aquell moment, va ser un eslògan que va marcar les nostres vides i l'Ibáñez era una persona a seguir. La seva manera de fer, la seva manera de ser, els seus èxits, fins al dia que va decidir entrar a Bordegassos i tot això es va fondre com una candela. Hola Ibáñez, bueno, ja ho veus, més de 40 anys de militància amb la camisa dels Bordegassos i avui la colla t'atorga aquest premi i jo crec que més que merescut. Lo primero que quiero decirte, Ibáñez, es agradecerte los buenos momentos vividos, o sea, en los ensayos, en las salidas, en las comidonas, todas las veces que me has hecho de lateral. Jordi, el carro gros es dona per coses intangibles. Tots aquells elements i totes aquelles virtuts que no es poden acabar posant en un full, en una estadística. A tu te'l donen perquè ets una persona humil, ets un treballador incansable per la colla, no demanes mai res a canvi, ho fas tot sense queixar-te. Penses en coses que els altres ens oblidem sempre. Es va perdre un cervell privilegiat, però Bordegassos vam guanyar molt. Vam guanyar una persona de contrastos, una persona divertida, vinagrera, seriosa quan cal, una persona que es podia presentar a qualsevol lloc i a qualsevol colla que els Bordegassos els deixava molt bé. Una persona d'aquelles que quan estàs al teu costat, tens la sensació o la seguretat de que les coses funcionaran, perquè es faran ben fetes. A ell no cal dir-li anar-hi, perquè sempre hi és. Sempre en un segon terme, ajudant a tothom. Sempre procurant que la colla en surti el màxim beneficiada possible. Sempre amb un objectiu comú, que els bordegassos i les bordegasses sempre estiguin situades de la millor manera. Persones com tu són les persones que fan la colla gran. Persones que et fan sentir com amb una família, com la subfamília que som a la comissió de Carnaval dins de la gran família de la colla. Perquè ets un referent per tot el que has fet, per el que segueixes fent i per el que estic convençut que seguiràs fent per la colla. Cuando no has estado comprometido con la Junta, estás en primera mano, en primera línea, echando una mano a la Junta. Y por si todo esto fuera poco, Ibáñez, para mí eres uno de los mejores laterales que hay en la colla. Ell no tan sols mou els fils de la xarxa, com tots sabeu, sinó que sempre està per ajudar a tothom. Bàsicament és un tio intel·ligent i un tio que té molta empatia. I sobretot, és
molt bona persona. Ibáñez, et mereixes aquest premi i estic molt, molt, molt content que se t'hagi donat amb tu. No tengo mucho más que decirte, Ibáñez. O sea, sin duda te lo mereces. Muchas felicidades y un abrazo. Felicitar-te en tu, també felicitar a la teva família, que també crec que el premi és per ells, i res, i ens seguim veient per les places, gaudint dels castells, del que ens agrada, dels esmorzars, i que res, que moltes felicitats, Preci, vinga, força. Moltes gràcies per tot. Crec que per totes les coses que no et sortirien mai en una estadística, et mereixes aquest homenatge, et mereixes aquesta distinció. T'estimo. Jordi, merescudíssim Carro Gros 2023. Enhorabona.